Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per l'esprà, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Hem arribat ja als 45 programes i, sense voler-ho, precisament ara en dates nadalenques, hem tirat el res per aportar-vos a un convidat molt especial que aneu a descobrir ara. Soc Josep Vilaplana Blasco, vaig néixer a Benimarfull l'any 1944, el 5 de desembre, i en l'actualitat soc bisbe de Huelva. Bé, moltes gràcies, José, per haver respost a la nostra crida. Com bé vostè ha dit, no, actualment és el bisbe de la província de Huelva. I, com també ha dit vostè molt bé, va néixer a Benimarfull, en la comarca del Comtat. Començarem aquesta entrevista en una pregunta que jo crec que és molt, molt interessant i és, vaja, per a un xiquet normal d'un poble com Benimarfull dels anys 40 i 50, en quin moment va veure vostè que la seva vocació era la de religiós? Pues la meva vocació, el record més antic que tinc és que em van regalar un calendari d'estos de butxaca que portava una fotografia d'un capellà donant-li la comunió a un xiquet malalt i baix de la foto posava tu podries ser un d'estos. Pues m'imagino que molts xiquets van recibir aquest calendari i per a mi aquesta frase me se va clavar en el cor. Jo podria ser un d'estos que fa que Jesús s'acosti a les persones. Després, unes converses en el meu pàrroco que em va animar i em va dir que sí, que si fos capellà pensava que podia fer molt de bé. I, bueno, pues entre els 13 i 14 anys vaig prendre aquesta decisió i vaig anar al seminari de Montcà. Estem parlant de la dècada ja de... Serien que els 40 i principis dels 50, no? I no, com... no, ja, bueno, jo vaig entrar en 13 anys, pues era l'any 57-58 el curs. I comença vostè en el seminari de Montcada, sí, on estudiaria Humanitats, Filosofia i Teologia, vull dir, estaria, bueno, molt de temps. Dir, els estudis vaig tindre que començar des del principi, perquè jo vaig anar a l'escola local, que era una escola unitària, vaig començar el batxiller, que pues, en aquells moments durava 7 anys, després feia els cursos de filosofia i els cursos de teologia. 13 anys en el seminari de Montcada. I bé, que com recorda vostè, perquè clar, suposa que Benimarfull és un poble menut, no? Per aquesta època no sé molt sobre tant tindria, però serien un parell de centenars. I com va ser per a vostè el canvi d'arribar a Montcada? Bueno, pues sí, el primer trimestre ho vaig passar mal, perquè de passar d'una escola unitària xicoteta, on estàvem tots els xiquets del poble, no? De totes les edats, en un mestre, pues el nivell, quan arribaves a un lloc on el nivell d'estudis era molt alt, pues el primer trimestre vaig tindre que fer molt d'esforç i em va costar prou. Però bueno, a partir, crec que del segon trimestre, pues ja vaig agarrar la marxa i, bueno, pues després no vaig tindre ja ninguna dificultat, gràcies a Déu. També suposo, no, que el fet d'estar intern també seria una dificultat afegida? No tant, perquè era un internat amb moltes activitats. Jo el recordo el seminari com un camp de possibilitats tremenda, perquè des del punt de vista cultural érem molta gent. Sols els que vam entrar en primer curs érem 112. Hi havia molt d'esport, hi havia cine. Jo vaig trobar un ambient molt, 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 molt agradable. Podies, no sé, dependre molt. Sí, s'enyorava la família, perquè en aquell moment, des de setembre fins a Nadal, i després de Nadal fins a l'estiu, pues, era un temps pues, llarg, no? Però no el vaig trobar en aquest sentit especialment difícil, per això, perquè va obrir moltes possibilitats.
una de tantes activitats, no?, que vostè a lo millor podria començar a apreciar gràcies al seminari va ser el teatre, no? Perquè si no tinc mal entès, vostè va coincidir també amb Manuel Molins, que és el famós dramaturg que era de Montcada i d'Alfara el Patriarca, que estan al costat. Sí, sí, bueno, la veritat és que ara quan pense les obres que vam representar, no ho crec, perquè vam representar de Shakespeare el rei Lear i també vam representar Julio César, vam representar obres dels clàssiques del segle d'or, bueno, com El condenado por desconfiado, de Tirso de Molina, vam fer molt, molt, molt de teatre, sí, la veritat, que va ser una activitat molt, molt enriquidora, això. Uh-huh. I bé, com vostè bé ha dit, no? Qui anava a pensar, no pot ser que aquell jove que en aquest moment estava representant en vostè acabaria sent un famós dramaturg i director. Pues, però bueno, ja tenia moltes qualitats, ja veiem que realment tenia molta sensibilitat, vam representar, ell mos va dirigir, si no recorde mal, una obra de l'Anunciació a Maria de Paul Claudel, que és una obra molt, molt compleja i molt, molt tendra, jo la recorde, i vam fer una representació de molta qualitat. Recorde l'escenari tot en negre, va destacar les figures. Sí, ahir s'intuïa ja que Manolo Molins seria un home que podia portar molt en el món del teatre. Mm-hmm. I vaja, aquesta seria potser l'època del batxillerat, no? Després vindria l'època, diguem... Bueno, batxillerat ja està filosofia i quasi teologia, eh? Mm-hmm. Batxillerat i filosofia. Perquè ja quan arribem a teologia sí que és veritat que vostè passa, si no m'equivoque, 2 anys en Roma, no? No, la meva estada en Roma va ser després de ser uns quants anys capellà. O sigui, jo directament del seminari passe a ser coadjutor de la parròquia de Crist Rei de Gandia, 2 anys. Després vaig ser rector del seminari menor en Xàtiva, i 6 anys. I després d'aquesta experiència vaig anar a Roma a fer espiritualitat en la Universitat Gregoriana. I quan vaig tornar a les primeres vacances, l'arquebisbe em va demanar que interrompís els estudis perquè em va nomenar vicari episcopal precisament de la zona d'Alcoi Ontinyent, i va ser rector de Penàguila, Benifallim i Alcoleja. Uh-huh. I més abans de Sant Mauro, que ja... Sí, després un any en Sant Mauro, i és ahí quan em va vindre la notícia de que el papa Joan Pau II va elegir bisbe. De tota manera, anirem un poquet més a poquet a poquet. Vaja, vostè no, estudia Humanitats, Filosofia i Teologia al seminari, i l'any 1972 és ordenat sacerdot. Sí. Uh-huh. Com això recorda... Això porta records molt bonicos. Molt això, bonicos. Ahí és on volem anar. Com recorda vostè aquest any ja un poquet llunyà de l'any 72? Bueno, però n'hi ha coses que es queden molt, molt, molt gravades. Benimarfull, al ser una comunitat i un poble xocotet, pues jo pense que vaig tindre i tinc una bona colla d'amics i amigues, i vam viure amb molta intensitat l'ordenació. Va tindre que ser en la plaça, perdó, la primera missa, l'ordenació va ser a València, en la catedral, tots els companys junts, bueno, un moment molt, molt intens i molt bonic, però després la primera missa a Benimarfull pues, va ser en la plaça, i bueno, pues, ho recordo com un moment de sentir-me molt acompanyat per tot el meu poble, i després bueno, pues, també vam prendre un refresc i tot el poble junt, perquè no podia fer ninguna... No podia dir, estos són convidats i estos no, tenia que estar convidat tot el poble. I la veritat és que sí, va ser una experiència per mi inolvidable. La tinc molt, molt gravada en el cor, sí. Uh-huh. I diguem que a pesar d'esta missa, i bé, alguna que faria vostè més avant de manera esporàdica, vostè no exercita en Benimarfull perquè de seguida és quan va vostè a Gandia, no?, al Cristo Rei. Sí, sí, el que passa és que en Benimarfull jo sempre he estat molt, molt unit al meu poble, inclús ara siguem bisbe, perquè per la festa del... les festes principals, especialment la festa del Santo Cristo i tal, ha procurat estar sempre, encara que siga poquets dies, però per Nadal i per les festes ha procurat estar tots, pràcticament tots els anys. Sí. Uh-huh. I bé, tornem a Gandia. Com recorda vostè eixa etapa?
Pues una etapa que no s'ha acabat. És a mi el que realment m'impressiona és que encara de quan en quan em crida per telèfon o venen a veure, quan estic per venir a Marfull, alguns dels que eren jovens en el grup de la parròquia on jo vaig estar fonamentalment dedicat a la gent jove, perquè la parròquia de Crist Rei era una parròquia nova, en una barria que ara ja ha quedat més incluïda dins de Gandia, però en aquell moment era, direm, com una parròquia nova, en molta gent jove. Recordo sobretot com una etapa en la que vaig connectar molt en la joventut. I també perquè vaig ser professor de religió en un institut de Gandia. Mm-hmm. Això jo crec que em va marcar molt, perquè després sempre he tingut prou facilitat, diríem, per encontrar-me en el món de la gent jove. Mm-hmm. Després estaríem també en Xàtiva. En el sí, semin... Xàtiva uh-huh. Va ser una experiència diferent. Va ser diferent per què? Perquè ja no és una parròquia, va ser el dedicar-te a la formació de seminaristes, i entonces pues, és una activitat molt diferent a la que és una parròquia, no? És una més pedagògica, més educativa, però també recordo perquè hi ha exalumnes que encara de quan en quan pues, em criden per telèfon. I en eixa època, com jo estava fonamentalment dedicat al seminari, tenia les vacances d'estiu lliures, i vaig tenir una experiència molt bonica d'uns campaments en el Tribunal Tutelar de Menors. Les monges de Santa Anna tenien, crec que encara tenen esta dedicació, no?, a xiquets que, en fi, que no tenen família, tenen famílies desestructurades. I va ser molt, molt important, perquè ahir vaig descobrir també el món marginal, i per la meva educació personal va ser molt important esta experiència. Sí, també va ser una experiència culturalment important, perquè tenia que preparar-me molt per poder educar bé als estudiants, no? Ja eren alguns... Bueno, pues entre els alumnes que vaig tindre, uno és el bisbe de Tortosa. Uh-huh. Això em fa sentir molt, molt orgullós. Hi ha altres que són ara capellans en València, i és que van decidir que no era el seu camí el sacerdoci, pues molts encara pues, tinc contacte amb ells, alguns es ha casat, i bueno, hi ha una relació molt, molt bona. Uh-huh. Considera vostè que n'hi ha molta gent, pot ser, que entra al seminari i després descobreix que el sacerdoci pot ser no és el seu camí, o...? Sí, sobretot en el seminari menor, que va ser el que jo vaig estar. Seminari menor, eren jovens que estaven en el batxillerat i en el COU. Entonces, antes de passar al major, es fa el discerniment per veure si realment pues, bueno, és una vocació que es consolida o no, però... encara que alguns, ja dic, van tindre que deixar, van voler deixar el seminari perquè veien que no era la seva vocació, però vam tindre un lligam molt, molt bonic d'amistat i de formació pues, que ells encara agraeixen. Perquè com jo vaig tindre un seminari on vaig aprendre molt, pues, el que vaig intentar també és que ells el tingueren així, no? Des del punt de vista de formació religiosa, una bona formació, però també una bona formació humanística en literatura, en cine, en pintura. Jo recordo que vaig organitzar, recordo alguns viatges pues, a Tessé, perquè conegueren aquesta experiència de França, ecumènica, una altra excursió sobre els monestirs cistercencs de Catalunya, va ser molt bonic aquesta excursió. En fi, va ser una etapa també molt que recorde en molt d'agraïment. Uh-huh. Potser no, per a la gent que no estiga tan familiaritzada, quan parlem del seminari menor, estem parlant més o menys de l'equivalent a fer com unes classes de batxillerat o...? Sí, com si diguem ara en els cursos que van antes de fer una carrera universitària, no? Uh-huh. O sigui, els 4, 5 o 6 cursos abans d'una carrera universitària, la ESO, el batxillerat actual, eixes edats, no? Unes edats en les que les persones estan fent també pues, un discerniment de la seva vida. Uh-huh.
I arribem a l'any 1981, que és quan ja vostè està en Penàguila al col·legi Benifallim, això ja seria, diguem, com a el retorn no del poble, sinó dels tres pobles que tocava, a lo millor, no? que queien en la circunscripció. Dels tres pobles, i a més vicari episcopal de la zona. La zona d'Alcoi-Ontinyent, una zona pastoral, sí. Està unificada Alcoi-Ontinyent, crec que siguin províncies diferents? Bueno, ara jo penso que s'ha canviat un poc la distribució organitzativa, però en aquell moment érem cinc vicaris episcopals que teníem tota la diòcesi de València distribuïda en grans comarques, diríem, i a mi em va tocar coordinar la de Ontinyent, del Vall d'Albaida i Alcoi, que seria doncs, tot el Comtat, la Serrella, tots aquests pobles que perteneixen a la província d'Alacant, però són diòcesis de València. I al cap i a la fi és, diguem, la seva comarca de naixement, vull dir. Sí, era la meva comarca de naixement. Vaig sentir molt a gust, i també perquè vam tindre una experiència molt bonica de coordinació, de fer coses en comú. Recordo que en aquell moment es va restaurar l'orgue del Santuari d'Agres, i vam fer doncs, unes conferències i uns concerts d'orgue i uns encontres quaresmals. Després la gent jove també en aquell moment van preparar coses molt boniques. Recordo que vam preparar un campament especial en la Font Roja per xiquets del Tribunal Tutelar de Menors, que jo coneixia. Recordo amb molt de carinyo també aquesta etapa. La veritat és que considero que ha sigut afortunat en les meves experiències. La seva trajectòria, que suposo que també serà una trajectòria normal, no? En el sentit de a poc anar fent cosetes, no? Primer te toca en una localitat i després en una altra, coses així. Sí, és un aprenentatge, o sigui que cada etapa el prepara per assumir la que ve darrere. I pel que fa al fet que, clar, estem parlant de localitats xicotetes, a mínim Marfull és exactament el mateix cas, i en l'Alqueria d'Asnar, que diguem que com que són localitats tan menudes no n'hi ha un pàrroc per a un únic poble, sinó que són diverses localitats. Això com s'organitza, bueno, sí. I sobretot en els anys 80, que no era com ara que n'hi havia unes carreteres que actualment estan prou bé. Bueno, jo recordo que vaig fer molts quilòmetres en un R5, que va ser l'únic cotxe que vaig tindre, i tenia que anar tots els dilluns a València perquè a formar part de l'equip del Consell de l'Arquebisbe, però bé, no, tampoc estaven mal les carreteres. Jo no recordo precisament això com una dificultat, bueno, perquè les havien vistes en pitjors condicions. No? Ahí l'únic que era difícil per a mi, no, era organitzar bé els horaris per poder atendre bé a la gent. O sigui, així vaig tindre un poc de desbordament d'activitat perquè vaig fer moltes confirmacions en Cosentaina, en Alcoi, en els pobles, en Ontinyent. I diguem que aquesta etapa acaba en l'any 1984, encara que serien uns poquets mesos, que és quan vostè passa de, diguem, aquestes localitats de les Valls d'Alcoi a la parròquia de Sant Mauro en la ciutat d'Alcoi. Sí, l'arquebisbe volia que el vicari episcopal, que era el títol que jo tenia per coordinar aquesta vicaria, que preferentment preferia que estigués en una ciutat més gran per a coordinar. I bé, pues, va ser la parròquia de Sant Mauro i Sant Francesc d'Alcoi de la que vaig poder disfrutar molt poquet, perquè la veritat és que... Però bueno, encara que va ser poquet el temps, recordo molt a les persones que van col·laborar en la parròquia, a un grup de jovens que fa poc vaig anar a una festa de Sant Mauro i es vaig trobar ja casats, i la veritat és que quan la relació amb les persones és una relació d'amistat, és una relació sèria, perdura. A mi el que més bonic ho trobo de tota aquesta trajectòria és que els llocs per a un passat no han quedat, diríem, com un capítol que ja ha passat i s'ha acabat, no? Continua tenint persones que en les que tinc amistat i bueno, pues, em sembla que actualitzen totes aquestes experiències. Encara que ja dic, la de Sant Mauro pues, va ser molt curteta, però també no vaig tindre temps de poder connectar amb moltes persones. Mm-hmm.
De fet, Sant Mauro és, diguem, és també patró del coll, no només Sant Jordi és el patró sí. del coll, Sant Mauro també, també és patró de la localitat. Sí, i recorde molt la festa de Sant Mauro en els actes que celebren, lo que eren els terremotos que van haver i com uh-huh. es fa el vot del patronatge de Sant Mauro. Sí, després també va ser el moment per sintonitzar en la devoció de la Mare de Déu dels Lliris i, de fet, en el meu escut episcopal té un lliri en record d'esta advocació de la Mare de Déu de la meva última parròquia. Uh-huh. Ja que parla vostè del seu escut episcopal, precisament seria als pocs mesos, no? Estem parlant del 20 de novembre de l'any 1984, quan sí. vostè seria nomenat bisbe auxiliar de València. Sí. I vostè llegiria també, no?, com a lema, Christus Vita Nostra. Sí. Per què va elegir este lema i més endavant parlarem també de l'escut? Bueno, el lema és sempre com una frase curteta que d'alguna manera expressa l'experiència de lo que uno viu i de lo que uno voldria viure. I, bueno, pues la meva vida, la centralitat l'ha tingut Jesucrist i és el que vull comunicar, no? Entonces, la Crist. I Crist com a vida. Crist contemplat i... com el que dona vida, el que dona esperança, o sea, la vida com a expressió, diríem, de tot el millor que tenim, no? I després també el nostre, perquè té una dimensió comunitària. Jo no vull viure aquesta vida sols per a mi, sinó compartir-la en els altres. És una frase de Sant Pau, de fet, no és una frase original meva. Molts bisbes elegim un fragment de la Sagrada Escritura i esta és una expressió de Sant Pau que per mi té pues, aquestes tres claus importants: Crist, la vida, en majúscula, i la comunitat, el nostre. Molt bé. I encara que estem en la ràdio i a voltes siga difícil d'il·lustrar imatges, en definitiva, pel que fa al seu escut episcopal, a banda del lliri que ja hem parlat, què més hi trobem? Té un peix, i això és el que, si és de veres per ràdio, és difícil d'explicar. Si estiguem en una pissarra, i els xiquets ho explica i ho entenen bé. El peix és un símbol del credo cristià. I què té a veure un peix en el credo cristià? Doncs és que el peix, en grec, es diu ichthys. És una paraula que té cinc lletres. I les cinc lletres, si les posem com a cinc inicials de cinc paraules, és Jesús... Christos, Cristo, fill de Déu Salvador. Messies, fill de Déu Salvador. I esta expressió que la dien els primers cristians en grec, jo crec que Jesús és el Crist, el fill de Déu, el Salvador, al veure les primeres lletres d'aixes cinc paraules posava la paraula peix, ichthys, i entonces el peix va ser el símbol del credo cristià. Jo per això vaig escollir este símbol, i el que és molt important és que la gent a voltes sí que quan faig aquesta referència recordo pel·lícules com Quo Vadis o Ben-Hur, en la que apareix els cristians en moments de persecució que pintaven el peix en l'arena de la platja o en un lloc perquè els altres que veien que uno pintava el peix pues el reconeixien com a cristià. De fet, el peix és el símbol, diguem, podríem dir, primigeni de l'Església Catòlica o del cristianisme abans de la creu. Sí, sí, sí. La creu va ser més tardana. El peix va ser... I després el crismon, que és eixa, lo que la gent pensa que és una P i una X, que també està en el meu escut, que és ressaltar dos lletres de la paraula Crist en grec. El crismon... són les dues primeres lletres de la paraula Cristo combinades, que també és un símbol que apareix en les catacumbes i en sepultures cristianes de la primera època. Uh-huh. I diguem que aquests dos símbols, combinats amb el lliri que hem comentat adés, serien el seu escut. Exacte. Uh-huh. Molt bé. Tornem a aquest 20 de novembre de l'any 84, quan vostè és nomenat bisbe auxiliar de València per el papa Joan Pau II, si no m'equivoque, no? Sí. Sí. Uh-huh. Va ser per el papa Joan Pau II, sí, l'any 84. Uh-huh. I vostè seria nomenat juntament amb Santiago García Aracil, no? Serien, diguem, sí, els dos. Sí, els dos uh-huh. Serien bisbes auxiliars de València
en el mateix dia i vam ser ordenats el mateix dia. I bé, com recorda vostè aquest moment, que suposa que per a vostè seria molt il·lusionant? Sí, sí, va ser una celebració desbordant, veure la catedral de València plena de gent, en una quantitat enorme de capellans que van concelebrar. Vaig trobar a moltíssima gent del meu poble, gent de tots els pobles per els que havia passat, no? Hi ha un moment molt bonic, després de l'ordenació episcopal, que el bisbe passa beneint a la gent per la catedral, no? Pega una volta. I això de veure pues, de prop als teus amics, a les persones que havien sigut de la teua feligresia, tots contents, bueno, pues sí, és un moment del que dono moltes gràcies a Déu. Va ser un moment inolvidable, sí. D'una gran responsabilitat, també, perquè jo sabia que assumia una tasca pues, important. En aquest primer moment tenia l'avantatge de ser bisbe auxiliar, per tant, treballar al costat d'una persona que recorde molt, amb molt d'agraïment, que era don Miguel Roca Cabanellas. Era un bisbe pues, molt, molt savi, era un home molt sereno, donava molta confiança, em va donar la responsabilitat de la visita pastoral, sobretot per als pobles, i bueno, jo el recorde amb molt d'agraïment i amb molt d'afecte. Desgraciadament, quan apenas jo portava uns mesos fora de la diòcesi de València, va morir ell en accident, i així en la capella, fa un momentet, en la capella de Huelva, tinc un quadre, un icono que em va regalar ell en el Nadal, precisament, de l'any 91, quan jo vaig anar a Santander, i el considero un poc com el seu testament, perquè em va dir, querido Pepe, que descubres i conquistes tota Cantàbria per al Senyor i que la mirada del Senyor t'acompanya sempre. Va ser la targeta que em va enviar juntament en aquest quadre, i als pocs dies va morir en accident. Entonces, guarde precisament aquest record plasmat en aquest regal que em va fer pocs dies abans de morir. Mm-hmm. I pel que fa al seu company com a bisbe auxiliar, pel que fa a Santiago García Brasil, quins records pot... Pues molts records, diríem, de moltes coincidències que van ser molt, molt entranyables. Primer, aquest també va ser retor de Penàguila i de Benifallim. O sigui, vam estar de retor en diferents moments en els mateixos pobles, uh-huh. I després el fet de ser ordenats en el mateix dia i en la mateixa celebració, pues, mos ha donat sempre molta fraternitat. De fet, quan s'han trobat, ells després van anar a Jaén, i finalment va ser arquebisbe de Mèrida a Badajoz, pues, sempre que es trobàvem en la conferència episcopal i coincidia en novembre la festa, diríem, del nostre nomenament, pues, dinàvem junts o sopàvem junts i pues, la veritat va crear molta fraternitat entre els dos. Mm-hmm. I vaig com vostè ha dit, no? Des de finals de l'any 84 fins al 91, són molts anys en València, com... Quines tasques recorda el millor que al principi, no sé, serien el millor més complicades, més difícils o més il·lusionants? Bueno, la veritat és que al ser bisbe auxiliar no tens que prendre les decisions, diríem, més delicades, no? I per tant, el que millor recorde és el que vaig a dependre i el que vaig disfrutar de la visita pastoral. La visita pastoral que fa que el bisbe estiga en un poble o en una pròquia un dia o dos dies, molt prop de la gent, visitant malalts en les seues cases, visitant inclús pues, algunes indústries, celebrant missa pels xiquets, pels majors, fa que tingués un coneixement de la diòcesi molt, molt amable, fa que la gent conega molt el bisbe i que el bisbe acabi coneixent molt a la gent. I fonamentalment va ser esta, és el record més... Que quan penso en València, penso en la meva experiència de visita pastoral. I també que l'arquebisbe em va encarregar treballar especialment, acompanyar a Càritas. I de Càritas pues, guardo el record de que en aquell moment vam tindre que posar en marxa, tant Santiago García de Sil com jo, vam anar a Itàlia a dependre un programa que es diu Proyecto Hombre, ara està establit pràcticament en totes les diòcesis d'Espanya. En aquell moment estava començant perquè començava el problema de la drogadicció d'una manera molt preocupant i pues, vam intentar que la diòcesi buscarà una resposta
a esta situació i es va posar en marxa Projecte Hombre, que encara continua funcionant. Per mi va ser això molt, molt important. I també la primera ocasió que vaig tindre d'entrar a una presó, precisament a celebrar una missa el dia de Nochebuena, i, bueno, es tenia un... obrir els ulls a realitats que abans de ser bisbe pues, jo no havia conegut. Sí, que és veritat, no?, que havia tingut el cas de no visitar a millor barriades més desafavorides o altres coses que sí que li havien permès haver vist aquesta realitat, però suposa que, clar, la presó o el cas del Projecte Hombre, estem parlant dels anys 80, serien colpidores. Sí, sí, sí. Però va ser, pues, això, molt, molt colpidor en la realitat, però també molt il·lusionant poder buscar respostes i crear un servei com el de Projecte Hombre, que ha ajudat a tantíssima gent i que segueix ajudant a tantíssima gent. Estem parlant dels anys 80, pot ser a dia d'avui, en la crisi que hi ha, quan pensem en Càritas, estem parlant més, no?, del que seria el suport o l'ajut a gent que no té suficients ingressos, però en els anys 80, que encara que vaig el nivell de benestar no era com l'actual, n'hi havia creixement econòmic, el gran problema dels 80 efectivament era el tema de la drogadicció. Sí, sí, sí. Jo crec que va ser una sorpresa trobar-se en eixe tema tan fort, però també molt bonic poder obrir, diríem, alguna porta d'esperança, perquè n'hi havia moltes famílies que estaven molt angustiades, i després també l'alegria de veure com alguns joves es recuperaven, perquè la veritat és que Projecte Home ha fet que molta gent... És un projecte serio. Recorde que quan vam anar a Itàlia a conèixer el programa, dos joves ens van acompanyar a explicar el tema, no?, i es van preguntar, bueno, i els xics que tenen el problema, on estan? I van dir, som nosaltres. I bé, no?, amb este cas de gent que entenem que en aquest moment ja estaven rehabilitats i que ja havien passat el seu problema, continuem en l'etapa de bisbe auxiliar de València. En l'any 89, Santiago García Brasil seria substituït, no?, i el substituiria un altre paisà seu, no?, que és Rafael Sanús, que era d'Alcoi. Sí, sí, sí. Bueno, no sol és paisà, havia sigut el meu rector en el seminari i professor, o sigui que és una persona que ha tingut un paper important en la meva vida. I el que passa és que vam estar molt poc de temps treballant junts, molt poc de temps. Un parell d'anys serien, no?, fins al 91. Exactament. I vaja, o sigui, ja havien coincidit vostès en Montcada, no?, en el seminari, i se tornen a veure en València. Com recorda aquests dos anys, encara que foren breus? O... Bueno, jo recordo el de don Rafael Sanús, el record que tinc més fort d'ell, més que de bisbe, perquè vam compartir poc de temps, el recordo molt com a un gran professor, va ser un professor molt bo, i després com a rector, va ser rector meu en els últims anys que jo vaig estar en el seminari. I després era un feligrès molt important de la parròquia de Sant Mauro i Sant Francesc. Vaig conèixer els seus pares, els seus germans, em van introduir molt en la festa dels moros i cristians, en la festa, bueno, en Alcoi, pues, va ser el meu gran introductor en la parròquia, perquè ell era feligrès. I després vaig tindre, bueno, l'experiència trista, no?, d'estar en el seu enterrament precisament en aquesta mateixa parròquia. Com a bisbes vam col·laborar en el Consell de Govern, però ell es va dedicar més a la ciutat i a coordinar més programes, més directament relacionats, pues, en l'ensenyament i demés, i jo vaig continuar en la visita pastoral. Però, bueno, l'alegria de cooperar en una persona que havia estat molt, molt integrada en la meva vida. El fet de tindre com a feligrès a un dels seus formadors, això és una pressió afegida, és una tranquil·litat o simplement és un fet? És una tranquil·litat perquè es converteix en un feligrès assessor. I com en aquest cas, pues, bueno, jo estava acabat d'arribar al COI quan el trobo a ell en la feligresia i em presenta a la seva família, als seus pares i als seus germans, pues, per mi va ser com una ajuda directa molt important. I bé, vaja, aquesta etapa també acabaria, arribaríem al 23 d'agost de l'any 1991... I esta vegada continuem amb Joan Pau II com a papa, que és qui li promou ja la diòcesi de Santander, és a dir, deixa vostè ja de ser bisbe auxiliar per a ser bisbe titular.
ese va ser un vot gran, perquè ja era, hasta aquest moment havia treballat sempre en València, en gent coneguda, i aquest nomenament pues, és a una diòcesi completament desconeguda per a mi. Encara que, lògicament, són coses diferents, quan va tindre vostè més nervis o com, quin considera que va ser el vot més gran? El de ser bisbe auxiliar a València o el de ser bisbe titular per primera vegada? Bueno, són dos moments diferents. En el moment de ser bisbe auxiliar de València, el vot va ser de ser bisbe. El ser bisbe auxiliar de València concretament va tranquil·litzar. Ahir el vot més gran que no esperava era deixar de ser, bueno, passar de ser capellà a ser bisbe. Però el vot de Santander va ser doble, no? Un lloc nou completament i ser bisbe titular que ja assumixes l'última responsabilitat. Ahir sí que ja l'última paraula la tens tu en la diòcesi. I per tant estava possiblement un poquet més nerviós en aquest sentit, no? Tenia que assumir ja d'una manera molt, molt personal la responsabilitat de ser bisbe de Cantàbria, de Santander, que abarcava tota Cantàbria. I com vostè havia dit, no coneixia en un principi, entenc que no la coneixeria massa, ixa terra. Com recorda vostè els primers moments i com en definitiva, com es va poder organitzar per a fer-ho tot? Bueno, ara miré l'experiència, va ser l'experiència més llarga que he tingut jo en tota la meva vida. Són 15 anys de bisbe de Santander, per tant, ha sigut tot una gamma d'experiències molt, molt enriquidores, no? Lo primer jo que vaig fer és visitar els pobles, tots els que vaig poder. El primer any a mi m'agrada prendre la mesura visitant els pobles, sabent si estan lluny, si estan prop, si són grans, perquè si és gran o xocotet, si és lluny o prop, no diu el mateix. Així en Andalusia, per exemple, diuen un poble xocotet i té 2.000 habitants. Jo sempre dic, però escolteu, això és molt gran, perquè el meu poble en té 400. I en Santander pues, n'hi havia pobles xocotets que apenas tenien 10 o 12 persones. És una població que en conjunt està molt dispersa per la muntanya, i té grans pobles com Castrogriales, Laredo, el mateix capital, però també té molts pobles xocotets. A mi el que em va deslumbrar molt de Santander va ser el paisatge, és una meravella. I després, que em van acollir molt bé, des del primer moment jo crec que vaig ser molt ben acollit, vaig trobar molts bons col·laboradors, persones que em van acompanyar a entendre la manera de ser. Al principi, per exemple, a mi em semblava que són serios, no vol dir que no tinguin molts sentiments, però com que es expressen menys, i a mi em pareixia a voltes que era tot massa silenciós, no? Feien falta més les campanes, el ruïdo, el soroll, no? Però jo penso que em vaig adaptar molt bé, inclús a la pluja, que m'agrada, i em penso... I després, sobretot, vaig tindre les experiències molt boniques de l'any 2000, em va pillar en Santander, i vam fer moltes iniciatives per celebrar l'any 2000, el naixement del Senyor, i algunes iniciatives pues, que realment m'han marcat. Primera, la de fer grups de lectura creient de la paraula de Déu, fer que la Bíblia, l'Evangeli, siguera molt coneguda per la gent, i va ser una iniciativa que bueno, encara continua després de molts anys, i per mi va ser un element molt bonic, veure com molts grups de persones feien grupets més xocotets de reflexió entorn a l'Evangeli. I una altra molt interessant, pues, que la pobrea en cada lloc té una cara a voltes diferent. Allí ja vaig trobar en marxa Projecte Home, però li va aparèixer un altre tema molt fort, que va ser els malalts de sida. I, bueno, pues, la veritat és que la societat d'allí de Santander va col·laborar molt per fer una casa d'acollida de 12 habitacions. Vam trobar una comunitat que es farà càrrec d'aquesta casa. I bueno, pues jo penso que ahir vam treballar també en molta il·lusió.
Són 15 anys, són difícils de resumir. De resumir en poques frases. Molt important també va ser tot el que va entorn a l'any jubilar de Santo Toribio de Liébana, que he tingut la sort pues, de que d'obrir la Porta Santa en tres ocasions diferents. És una bueno, en Liébana es guarda la relíquia més gran que n'hi ha de la creu del Senyor. A més està molt ben contrastada per uns estudis científics que diuen que la madera realment és de 2.000 anys o més, que és d'un ciprer molt freqüent en Palestina. Bueno, és un aconteciment que precisament en abril d'aquest any que ve tornarà a celebrar-se en jubilar i jo vaig tindre ocasió de que en tres ocasions vaig obrir aquesta porta. Recorde que vam anar des de la catedral de Santander a Santo Toribio 140 quilòmetres caminant durant 5 dies en jovens, no sé, moltes experiències molt, molt entranyables i molt positives. La veritat és que han sigut 15 anys de la meva vida, jo vaig anar allí en 46 anys i pues, estàs en una edat en què el sents fort per treballar i la veritat és que pense que va ser una etapa pues, imborrable, com les altres, però bueno, esta va ser especialment important perquè era la primera ocasió en què jo era bisbe responsable de la marxa de tota una diòcesi. Una altra de les iniciatives no, que se duria a terme durant aquests 15 anys que vostè està així relatant són la restauració de la catedral de Santander, no? Sí, efectivament. Des del punt de vista d'obres, va ser la restauració de la catedral i del claustre, la reposició de les campanes també, que es van estrenar en l'any 2000, i la construcció d'algunes esglésies noves en algunes barriades. També va ser una experiència molt bonica, això, perquè quan jo prenc possessió de la diòcesi, no vaig prendre possessió en la catedral, sinó en la cripta, i després vaig tindre que celebrar missa en una altra parròquia perquè la catedral estava tancada. La catedral tenia problemes des de l'incendi de Santander, el famós incendi que va arrasar la tercera part de la ciutat, va afectar molt a la catedral, la van restaurar molt a pressa i tenia uns problemes que anaven desprendent-se alguns fragments de la pedra i va tindre que estar tancada un temps. Vaig trobar un arquitecte en el que vaig treballar molt a gust, i la veritat té molta col·laboració també de les institucions de Cantàbria. I també una altra iniciativa que n'hi hauria seria la pastoral de sorts, no?, amb capellans en exclusiva. Com? La pastoral de sorts. Ah, sí, bueno, sí, ahí comença una etapa un poc sorprenent en este camp. Pues és que va ocurrir que un seminarista va quedar completament sort durant els estudis i bueno, em va preguntar si podria ser capellà. Bueno, després d'algunes consultes que vaig fer, li vaig preguntar a ell si ell estava dispost a servir i ajudar a les persones sordes que abans, i el vaig ordenar i de la mà d'este capellà, que en este moment és párroco de Nuestra Señora del Silencio de Madrid, que és una parròquia especialitzada en atenció a persones sordes, pues des d'ahir vaig començar a conèixer este món i en este moment, pues, dins de la Conferència Episcopal, soc el bisbe responsable d'esta pastoral. És interessant, no? És curiós. Sí, la vida és així. Uno té algunes coses que ni havies pensat mai, pues, bueno, la vida mateixa va obrint-te possibilitats i estic molt, molt content. Després, quan parlem de Huelva, diré algo sobre la pastoral de sorts que hem viscut este any concretament. Molt bé. Precisament, no, pel que fa als meus apunts, l'etapa de Santander acaba en l'any 2006 amb una missa de comiat amb vora 3.000 persones, segons va relatar la premsa local. I el 17 de juliol del 2006 és ja quan el nomenen bisbe de Huelva. Sí, es fa públic el nomenament, sí, el 17 de juliol, sí. I bé, com recorda vostè... Vinc a Huelva el 23 de setembre. El 23. Com recorda vostè el comiat i com recorda la rebuda a Santander i Huelva, respectivament? Pues, bueno, com tu dius, el comiat de Santander va ser molt, molt multitudinari.
jo mateixa em vaig sentir molt, molt sorprès de veure la catedral i el claustre, tot ple de gent, la veritat. Després, quan es va acabar la celebració, pues una cua que no s'acabava mai de persones que venien a despedir-se. I, bueno, pues molt agraït, perquè realment van tindre una actitud molt, no sé, molt carinyosa, molt respectuosa i molt, molt multitudinària. I l'entrada a Huelva, pues mira, va tindre les característiques que té Andalusia. Andalusia és molt acollidora, Andalusia és molt festiva, i la veritat és que des del primer moment em vaig sentir com a casa, no? Alguns em preguntaven, però quina diferència més gran d'allà del nord fins al sud? I jo diria, no, però jo soc de la província d'Alacant, que està enmig, no és el mateix anar cap amunt que anar cap avall. Tenim una personalitat molt oberta en una capacitat d'adaptar-se, jo penso que molt, molt positiva. I la veritat és que, bueno, vaig trobar la gran diferència és que si les poblacions, la població estava molt agrupa. Són pobles molt, molt grans i encara que el número d'habitants és semblant, el número de quilòmetres, Huelva duplica Cantàbria, té 10.000 quilòmetres quadrats, és molt gran en extensió, però l'avantatge que té és que la població està agrupada en pobles molt grans. Per tant, des del punt de vista d'atenció pastoral, té unes facilitats també majors, perquè en la distribució del temps pots arribar a més gent. Mm-hmm. Suposo que sí, ja no corre el que passava quan Pena Aguilà al col·legi i Benifallim, que calia agrupar retors per a diferents parròquies, així cadascú tindrà la seva localitat, no? Així, n'hi ha parròquies de molt numeroses, n'hi ha parròquies de 20.000 habitants, parròquies que, pues l'Epe, concretament, pues que té més de 20.000 habitants passats, i la veritat és que té una única parròquia, en la que pues, hi ha multitud de grups i de activitats. Sí, és una, però també Huelva té una zona, la Serra de Huelva, la Serra d'Aracena, que també n'hi ha pobles i aldees més xocotets, recordo més la nostra terra, el comtat. Uh-huh. Però la major part de la diòcesi té poblacions molt grans. Podríem dir que si el paral·lelisme en Alacant és evident, la muntanya més, pot ser més despoblada i el que és la zona... La costa, sí, així es concentra molt la gent en la costa i en el que es diu el condado, que és la Palma del condado, Bollullos, part del condado, tots aquests pobles són pobles en molta vida, amb molts habitants. I vaja, duem ja 10 anys en Huelva, que no són pocs, i no sé... A banda del tema de la pastoral per als horts, que mos ha promès una anècdota que... Sí, bueno, pues comencem per ahí, després ens centrem més en altres coses de Huelva. Lo de sorts és que, bueno, com ha continuat molt unit a aquesta pastoral i en aquesta responsabilitat, enguany ha hagut un encontre nacional de persones sordes a Huelva. S'han reunit 225 sorts i 10 sords secs. Sí, sí. Cada un en el seu intèrprete, perquè el sord, que a més és cego, pues, té que portar un intèrprete individual. I ha ordenat a un altre capellà sord per dedicar-lo a la pastoral de sords. I ha sigut un moment de molta alegria per a ells, molta alegria, i va ser una... Bueno, ho van organitzar ells mateixos i va estar molt ben organitzat, tant per la recepció dels viatges, l'estància, les activitats que vam tindre, i la veritat és que hem quedat molt, molt contents, tant per l'ordenació d'este nou capellà com per la concentració de tantes persones sordes, i especialment sordes que a més són cegos i que tenen que ser atesos també en un intèrprete individual. Bé, però, bueno, de Huelva, jo penso que el que hi ha que subratllar, pues, dos coses que em van sorprendre molt, és la Setmana Santa tal com es viu en Andalusia i com es viu en Huelva, que és una experiència extraordinària, que posa tota la gent en el carrer durant tota la setmana en una organització de passos i hermandats i cofradies que permetis que coneixes molt pront la ciutat.
I després està també l'experiència del Rocío, que és una experiència pues, molt, molt singular, no? Quan es calcula que en els tres dies dels principals del Rocío com passa a l'edor d'un milió de persones per el Rocío. I és una festa que moltes voltes es coneix soles superficialment, però quan estàs dins descobreixes una festa que té una devoció molt forta a la Mare de Déu, que té unes arrels familiars molt importants, que crea un ambient de fraternitat, d'alegria i de festa, que unís molt a moltes persones i el sents en un molt acollit, no? Vas visitant les diferents hermandats i bueno, pues, està la porta oberta, està la taula a posar i molt, molt bé, és una experiència molt, molt bonica. Mm-hmm. Un milió de persones al Rocío, això és probablement més població que la que tinga la província, no? Sí, el doble. Però és que n'hi ha més de 100 hermandats, inclús n'hi ha una de Brussel·les, i després n'hi ha en Barcelona, Madrid, i després, així al redor de la província, pues bueno, de Sevilla n'hi ha unes hermandats molt mm-hmm. fortes, de Còrdoba, que fan la peregrinació més llarga a peu, i és molt bonic veure el Rocío des de dins i des de les famílies. Mm-hmm. I pel que fa a la Setmana Santa, diguem, per a algú com pugui ser jo, que el referent més proper seria el Cabanyal, suposo que les diferències en Huelva seran brutals. Sí, sí, molt, perquè ja dic, està des del diumenge de Rams, hasta divendres sant, tots els dies, per la vesprà, la població està en el carrer. I n'hi ha 22, 23 cofradies. Bueno, no sols en Huelva capital, també en Almonte, en Ayamonte, en la Palma del Condado. Bueno, és molt forta la vivència de la Setmana Santa. I la veritat és que l'esplendor, diríem, dels passos, dels costaleros, els xiquets i joves que estan en les bandes, a mi m'impressionava perquè jo sentia des del meu despatx per la nit, sentia tambors i sentia cornetes des de setembre pràcticament, estava sentint, que és a sota de les nits, pues, en setembre comencen ja pràcticament a ensaiar i els xavals van de dilluns a dijous, per exemple, tots els dies i la veritat és una realitat que el permetís, si estàs prop d'ells, conèixer molt prontera la ciutat. Uh-huh. Això ha sigut una experiència que molt, molt sorprenent perquè fent-te propera a aquestes hermandats i a les parròquies, entre una cosa i l'altra, acabes coneixent molt pront a tota la ciutat. Mm-hmm. Molt bé, José, Pepe, Josep, estem arribant ja al final del nostre programa. Com que diguem que la casualitat ha volgut que este programa s'emeta pràcticament en Nadal, per acabar este programa, algun desig especial de cara a este Nadal de 2016? O... Sí, bueno, Nadal sempre és un moment per desitjar-nos pues que l'alegria de Jesús, xiquet, nascut a Belém, pues mos doni un cor més tendre, un cor més obert, un cor més il·luminat, perquè puguem posar llum en la nostra societat i que puguem, com diu el Papa Francesc, fer la revolució de la tendresa, no?, enmig d'aquest món. Jo estic més pillat enmig d'aquestes activitats de Nadal, molt, molt entranyables, una costum que m'ha trobat en Huelva molt bonica és que el dia de Nadal el bisbe celebra la missa en la presó. Hi ha una presó més de mil reclusos en Huelva i el dia de Nadal celebra mitjanit en la catedral, però el dia de Nadal la celebra en la presó. Demà mateix pues, aniré a dinar a un comedor social, que també comedor social Verge de la Cinta, que és la patrona de la ciutat.
bé, vaig recibir la llum de Belén que porta els descaus a la ciutat. Molt bé, o sigui, pues jo desitjo que tots els que s'enguen en aquest programa, en aquesta zona tan entranyable, jo, el Nadal el tinc unit també, pues, a Benimarfull, la nit de Nadal en Benimarfull, estaré per ahí en torn a Cap d'Any algun dia i, bueno, pues en mig d'aixes muntanyes, pues que la llum del xiquet de Belém il·lumine totes les famílies i especialment els que passen per alguna dificultat. Moltes gràcies. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.